Bé, aquest equip que tenim aquí dalt és un equip que no fa gaire, dintre, fa un mes més o menys aproximadament, que vàrem fer la festa major de Vilobí i com a pregoners del pregó de la festa varen ser protagonistes i varen fer el pregó d'Oncotrail, més o menys. Aquest equip varen ser els pregoners del poble, juntament amb un altre equip que sembla que participa en Oncobai, pot ser, varen ser pregoners i van anar-hi un de l'organització nostra, en Xevi García, que els va acompanyar. Gràcies al poble de Vilobí per creure en la Fundació, per creure en nosaltres. Moltes gràcies a tots.